És com si vostè va a un restaurant i li diuen muslo o pechuga. I diu, no, és que jo no vull pollastre, jo vull conill. Jo no, una pregunta, que no em pregunta el que a mi m'interessa, perquè hi he de participar. Jo, amb un referèndum que fos acordat sobre la independència, jo votaria que no, ho he dit sempre. Però amb un referèndum que no és acordat, que no és legal, que no té garanties, que no és efectiu, que no serà vinculant, jo no hi participo.